El llançament de rajoles és una prova molt simple en la qual tenim equips blaus i equips blancs i cada participant agafa una rajola, l'ha de llançar per sobre del seu cap, no pot sortir del cercle on està marcat ni trepitjar les línies. Si la rajola cau dintre del recinte establert, doncs es medeix la distància i va fent un sumatori. Així fins que els blaus han arribat als 144,10 metres i els blancs s'han quedat als 143. Poc més d'un metre de diferència que ha servit per donar la victòria als blaus. Aquesta és la colla que acostuma a guanyar la prova del llançament de rajoles, encara que aquest cop els blancs ho han posat realment difícil. Els participants acostumen a repetir, sempre amb l'objectiu de millorar la seva marca personal. Bé, la veritat que bé, porto 5 anys llançant i cada any vaig fent més, vaig creixent amb cada any un metre més. Prou bé, hem millorat, diria que 6 metres la marca que teníem de l'última participació i estem contents, 18,50. Bueno, la veritat és que ha estat bastant improvisat, eh? Ha sigut agafar per sobre l'esquena, embranzida i tirar, ja està. Precisament sobre la manera de llançar hi ha tantes teories com persones. L'únic important és que la rajola arribi el més lluny possible. Ho faig diferent, tothom el llença així per sobre el cap i jo l'agafo i el llenço una miqueta palanca, com una catapulta. El copio bastant a ell, la veritat. Fem tipus palanca així, per gairebé com un llançament de disc, però per sobre el cap i on vagi. Cada llançador té la seva pròpia tècnica, el seu propi estil, i realment s'han vist marques molt, molt llargues en aquestes proves. Avui aquest any ha sigut una mica més fluixet, però bueno, déu-n'hi-do. I és que la màxima distància a la que s'ha arribat aquest dissabte ha estat de 23 metres, una bona xifra aconseguida sota el calorós sol del matí. Sobre el pes de la rajola, els participants també tenen opinions diferents. Déu-n'hi-do, déu-n'hi-do. Una mica més lleugera no faria mal. Déu-n'hi-do, sembla que no, però pesa, pesa. La rajola passava menys del que semblava, però realment no pensava que tiraria tant. S'agafen bé per la cantonada, llences amb el guant i amunt. Per conèixer el guanyador, els organitzadors fan una mitjana entre les 5 millors tirades de cada colla. L'any vinent, els blancs potser s'acostaran una mica més als blaus.